Avancem de jornada a la màxima competició catalana i als de Jordi López els hi tocava jugar a casa contra un dels equips que més amunt de la taula estan, el Canvi de LED. Els cardedeuencs van mostrar unió i molt bon futbol, encara que en les últimes jornades portàvem 3 partits perduts consecutius. Gerard Beltran, el capità del Cardedeu, ens parlava de la millora futbolística de l'equip. Portàvem un parell de partits que potser no havíem assolit del tot el nivell futbolístic que el míster ens demanava i que la categoria demanava, però avui sí que ho hem assolit i jo penso que, tot i que no m'ha sortit la victòria, penso que l'equip ha estat molt, molt, molt competitiu i aquesta és la manera. Aquesta és la manera d'aconseguir punts i d'aconseguir guanyar. Aquest bon futbol es veia reflectit al minut 14 on Víctor Morales, en una jugada de pilota parada, marcava i li donava l'1-0 als seus. Però tot i això, els d'Esplugues marcaven al minut 19, després d'una jugada de córner que era rebutjada per la defensa i es quedava al semicercle de l'àrea. I Cristian, el número 3, rematava i marcava matamala. El públic no estava molt content amb l'àrbitre Sergi Jaques, que semblava que no volgués xiular cap de les 3 mans produïdes pel canvi de LED. A més va protagonitzar 2 jugades molt polèmiques, el gol d'Àlex Espanyol, que sembla que entra però l'àrbitre no xiula, i la que més controvèrsia ha aixecat entre aficionats i el mateix club, el penal i la targeta vermella xiulada a Adrià Buy, que el mateix club ens afirmava que recorrerà. Jo penso que no era penal perquè un jugador que toca primer la pilota llavors era nostra, era d'Adrià, i després si va alterar l'altre jugador, pues, jo no considero que sigui penalti. Ens estan castigant aquestes situacions, penso que portem ja 3 penals en contra, avui menys mal que l'Albert l'ha aconseguit parar i almenys ens ha donat el punt. En tot cas, el resultat deixa el Cardedeu en penúltima posició, però amb una petita esperança de tornar al ritme de victòries de la temporada anterior.